Avui presentarem el poeta Joaquim Besora dintre el cicle de poetes rosencs que presenta el Terrabastall Poètic. Ho farem d'aquesta manera. Faré una miqueta de presentació jo ara, després els membres del Trole, Dolors Quintana, Felicitat Mas, Antoni Jiménez i Josep Maria Roig, llegiran una selecció de poesies i al final el propi autor llegirà dues poesies seves, d'acord? Permeteu-me comentar, per començar, el darrer poema escrit no fa gaire per Joaquim Besora, que es titula Pomona. Pomona era, com sabeu, una ninfa romana que tenia cura dels fruits. Aquesta dama, Pomona, tenia un bosc sagrat prop de Roma i els poetes li atribuïen múltiples aventures amoroses. Per exemple, Ovidi la presenta com a esposa de Betumne, el qual, com ella mateixa, era una divinitat relacionada amb el cicle de les estacions i la fecunditat de la terra. Un caminant cansat, transposició clara del mateix Quim Besora, travessa, assossegat, d'una manera pròxima al ritual, el bosc de Pomona. Un pigot, al bosc, un pigot, un d'aquells ocells que excaven forats a la soca dels arbres, fa frenèticament la seva feina. El neguit del pigot preludia el neguit que envaeix el subconscient del caminant, que en realitat constitueix el tema del poema. Sentirem que els versos diuen: el caminant, a poc i passa a passa, troba l'hora i la fatiga. Aquest caminant és un home tocat de sobte per una punta de desig que li costa de verbalitzar. És un desig que més endavant es manifesta sexual, però que en l'inici apareix sublimat en l'estampa agrícola d'una clariana en un hort amb fruiters ufanosos. Els versos diuen: aquest home ara anhela les clarianes i els horts i amb la boca sedegada els fruiters per les parades. L'anhel es dirigeix cap a un futur anunciat com a pretext retòric que el poeta contempla indiferent, atesos els signes de vellúria que percebem en la descripció que en fa. En canvi, per contraposició, el que li trasbalsa la consciència és més aviat el record de les coses passades, l'enyor de la joventut perduda, representat en la mossegada retrospectiva i apassionada que feia esclatar, antany, la polpa turgent de la fruita. Els versos diuen: i per tancar l'escena ja té consciència clara d'un enyor llunyà de polpa fresca, desfensa en la mossegada. Veiem que al capdavall resulta que el poeta, el caminant, només imita teatralment el gest litúrgic d'un suposat sacerdot del culte de Pomona. El culte, però, és inexistent. Només és l'anhel a què l'ha conduït la vocació literària. I en intentar l'acte carnal que la mossegada a la fruita simbolitza, en intentar el retorn real al paradís perdut del bosc de Pomona, la trempera ardent que arma de valor la mà que acull el fruit es transfigura en un xàfec sobtat, metàfora d'una ejaculació desplaent en què Pomona castiga la pretensió acusada del poeta, potser precipitada o improcedent. El batec es resol en una pluja en la pixarada figurada dels àngels de Pomona. I els versos diuen: com sacerdot pagà, ja sense culte, mira la mà que acull el fruit, la mira oberta com un batec, quan veu al cel les nuvolades fosques i la pluja que esclata. Bé, ara llegiré tot el poema sencer, aquest poema que es diu Pomona, per observar els elements que he explicat. Pomona. Dins d'aquest bosc que hi ha a travessa, sota el brancatge espès i l'espurneig de sol, el caminant, a poc i passa a passa, troba l'hora i la fatiga. Com remor de marinada, ara sent, sense tensió, però imperceptible i clar, el frenètic treball d'un pigot. Aquest home ara anhela les clarianes i els horts, i amb la boca sedegada els fruiters per les parades. I per tancar l'escena ja té consciència clara d'un enyor llunyà de polpa fresca desfensa en la mossegada. Com sacerdot pagà, ja sense culte, mira la mà que acull el fruit,
La mira oberta com un batec, quan veu al cel les nuvolades fosques i la pluja que ja esclata. Recorrent, doncs, a l'autoironia, utilitzant el recurs mitològic propi de la poesia barroca, estrafent versos d'autors clàssics de qui agafa la dicció serena, la frase allargassada, el ritme pausat, Quim Besora ens invita, en una poesia entenedora sense especial dificultat, a una reflexió sobre la devastació que produeix el temps, la construcció dels records, la contemplació de la natura i, en definitiva, el sentit mateix de l'existència humana. Cigales i bàculs, trobats en un infern. Escrita en una sala del Museu d'Arqueologia Salvador Vilaseca, a la mà del poeta Els Idilis de Teòcrit de Siracusa. Llunyà poeta, t'ho dic quan cau el sol pel finestral de la solitària estança del museu i sento el rossinyol i exhibo un plagi, el més amable dels immortals, decapitat, contemplo. Mar de blanc que encara mostra una bellesa nua, fresca i jove. Per les espatlles, dos flocs la cabellera. Quan alça el braç en gest indolent i decandit pel vi, als peus hi ha la pantera. Com si sentís el riure coquejant de dues joves provincianes de camí a les festes en honor de Doris. Et veig poeta, et veig llunyà, i veig lleons, i veig el jove frigi, i sento la música per les canyes, i en els plecs altiu del vestit de la deessa cerco les torres que coronaren l'estàtua també de capitana. Res més, amics. Ara estivo el meu jo, perdent-se per un cel que de tan roig ara ja es malva, sense la remor de l'aigua de les fonts, de raig saltironant cantarella fresca, brillant i clara. Llunyà poeta, per abocar-te, només ens resta de tu uns fragments trencats de runiforme. Bé, ara llegiran tres poemes que vaig compondre. Un el vaig escriure davant del mar, davant d'un tornado, un fibló, que unia un cel espès amb un mar de plom, i el vaig escriure sense posar-hi cap títol. Des del punt de vista que tenia, veia amb una mitja distància el port, davant meu les vies del tren, i més enllà la punta de la Mora, intuïa el bosc de la Marquesa. Després, passat molts anys, el vaig tornar a escriure i aquest cop li vaig posar títol. Li vaig dir Postal de Tarragona. I en ell vaig eliminar la passió, el desig, l'amor, o si voleu, els crits de Polifem en veure Galatea. Després també llegiran un altre amb una sèrie que els he anomenat Postals, que és el títol és Postal Postal de Lapònia, i aquest el vaig escriure vora una foguera de Sant Joan, mirant-lo en un mas de per aquí la vora, i pensant en un amic que havia anat en moto fins al cap del nord, ben llunyà, a Lapònia. Teniu la paraula, amics. A la Carlina de Boscos s'encén el jutge antic que s'estronca dins el rocam com els crits de Polifem. Perquè aquell home, en arrapar les mans que són dos punys abrenats a les genives rugoses i guaites al punt blanc de l'horitzó, s'adoloreix en l'huracà de boira lenta. Com és que es clou en difons l'arrelada senda de pedra morta, grisenca i clara? En estar l'onada d'un mar desgabrinxades i llentiscles, digueu, on trobarà la platja il·luminada? A l'encaus d'una dàrsena, totes les piles del sofre, el toro embolat i els retrets d'un filat de pues als ulls que picotegen grans de moresc i pols de soja. I el bec partit per voler el vesc que evita les carenes d'ampolles trencades.
Dins el silenci rovellat de proes metàl·liques té lloc el noaleig del desig en mercants fondejats en el tornasol dels olis i les aigües. La pell d'aquesta cara és suau, perquè ho és el record de les gateres i de la polpa aspra dels lladons que emplena el portal i fible el mar. Ho és en suor de cavall fort i en xancla. Ho és el paisatge que desitja aquest home que s'apropa dins les barreres de la pluja. Ho és la flaire d'una pols humida que cobreix matolls de panissola perquè bat l'ombra, cau un tren, el riure xop i gelat d'una neu assolellada. I arruboritza la tremolor de l'aire. Com que la mortalla no existeix a les entrades de la lira, tot i que l'amor és el vent de l'infern arrebatat i furient, em giraré estàtua de sal per proclamar en veure. Vola, brissaina de les altes fondalades, com Francesca de Riu. Postal de Tarragona. Escrita després de regirar alguns poemes meus ja antics, sense ser a Tarragona i sense, des del balcó del Mediterrani, observar cap tornada. Qui us escriu i es recolza a la barana, s'aboca a l'abim i es guarda una fosca llunyania. On són, amables, entre pinyers esparsos, les garrigues de romaní, estepes i ginesta? Cap vela en un mar blau, només uns bucs mercants, que ancorats esperen port. En concentrat panorama, un fibló uneix, orfes de pluja, una mar com cel de plom i un cel com mar tancada, i esbarcers i esgarrinxades. Postal de Lapònia a la nit de Sant Joan. La foguera expandeix flames dins d'una nit breument fosca i xafagosa. Com un bri en el pensament, sense dir-ne res, ni a la colla d'amics, i a prop de casa, veig, orfe de posta i d'albada, i nord enllà, damunt l'horitzó, combat de mar, com fulgura el sol de mitjanit. Tardoral, amb nen damunt la bicicleta i una llàgrima. L'hora s'allargassa parsimoniosa com l'ombra d'una tija d'atzavara. Roman quiet i imperceptible en el camí assolellat tot el tedi d'una tarda de diumenge just encetada. Aquest airet suau, que amb prou feines és remot de fulles seques, encara en inestable unió amb la branca. Aquest oreig, que trenca breument l'escalfor d'un dia clar, no mou aquest terra polsós del viarany. I el llunyar i silenciós refilar d'uns ocells, tampoc avisa. El meu fill de 5 anys reclama a crits d'atenció mentre pedala en la seva inaugurada destresa. I tota la tarda transmutada es clou lenta amb fulles que cauen als meus peus. Un contrapunt del goig d'un brivall en bicicleta. El cel és net i la llum del moment diàfana. El revers de la mà rasca la superfície rugosa d'una tanca d'obra. La sang flueix i en ella cou la sal d'una llàgrima. Com si fos brindar aquesta catalana. Entre l'atzar de pàgines en els llibres volguts que em van fer amable lectura, buscava una amagada al freno de versos. Per les demorades hores, en aquell intent savi, que no ha de ser paraules del vostre epitalèmic. El que em dimaneu és més senzill. Mireu-lo bé, que el que ja és vostre és aquest dia. Amic i amiga, és vostre el temple, un blau immens de murs blancs, l'hort, el ram de flors i la contrada. Avui teniu el groc de la ginesta que s'esgola en el juny i la seda.
és vostre, el granatós flor del magraner, pregoner possessiu d'una tardor fructificada. I l'olor de tarongina, la murtra, la font i l'enramada, la remor de la mar en vostre, platja, vela, onades, el declivi del dia en lenta sang, el desig buscat d'una nit estelada, o la pàl·lida lluna i el trec de les gelades. I també, ara i aquí, com els qui alcen la copa, l'assemblea d'amics us proclamen la vostra estança, s'obrin llençols blacs i sense temps, que sigui la vostra llar feta d'atmosfera càlida en les mitja brana. No eviti el tedi les vostres tardes de diumenge. Quan tronin els llamps i bati la pluja als finestrals, us acompanyi la calma perquè després cobreixi en les hores de l'alegria. I quan passin els dies, i quan passin els mesos, i quan passin els anys, un darrere l'altre, en tornar cada juny el sol inclement i l'estiu de les solanes, obriu les balconades, de bat a bat les portes de la casa, perquè us ompli al matí la fresca marinada. Lírica de la bellesa. Jo, desvergonyit, que quan ho dic sóc milions d'homes, proclamo l'anhel de fer-me vell i compto els dies de la degradació amb avidesa. I un darrere l'altre, en ombrí només de la memòria, on pot haver-hi un moment radiant de la infantesa. Ai, la infantesa! L'espai petit on habita encara la felicitat llunyana. Vull fer-me vell. I quan digui jo, no digui res. Tot plegat és pretensió inútil, afany ridícul d'existir. Vull fer-me vell i que el meu jo sigui res. Res de res. Només viola en sardineta, el cavall fort, la cluca dels números i la gepa, la bicicleta, un tirador de fusta, la panissola, la bassa, el lledoner. Un jo que només sigui pa amb oli i sucre, copeta de mistela, cavallets de colors, futbolins i balins de fira. El jo dels carrers polsosos de l'estiu i els cops de puny d'una baralla. Tot plegat, la lírica d'un home vell. Pleniluni. Jo me l'enamora, aquest verger, on la margarida és el somrís, la murtra, els rínxols i la viola, la piga. Dim Jafasa d'Alzira en la versió de Josep Piera. Ja ben passat ventall, vaig parar el cotxe i en apagar els fars tota la conca, neta i sense boira, a l'abast de la mirada. Quan la lluna mana l'hora dels estels, l'olor sempre intens de la tarongina, cap vegada m'ha dit que és primavera. Sóc lluny teu i no et veig, jardí, verger de margarides, de murtres i de violes. Però tinc, dins d'un fràgil recipient, l'instant del panorama il·luminat. Il·luminat per l'obaga nítida d'un pleniluni. Del tònic contemplo el color vernal dels prats, verdejant llenques de blat, els puntats dels ceps recargolats amb borrissol de pàmpols, el grisenc verdal de l'oliver, espais d'esbravada claror negra, refulgent dins la nit que és paisatge, i l'esmorta disbauja dels llums, un i dos i tres, quatre, cinc, sis, set, d'una foscor rutilant. Aturo el temps per omplir els pulmons de cel lleuger que acomoda un ventijol fresc, suau, quasi imperceptible. Instant d'un àngel que passa, ets la tènua remor de les ales. Addenda pels bons amics, les pistes ja són prou clares i començo a fer-me vell per abominar del plagi. Tres poemes.
com l'enyor per una joventut bohèmia, cremen les ales de l'arcàngel i la trona del seu poder fulgura en rodes de foc dins acotat firmament, inflamat. Observeu la nit on s'enlaira el carro d'Elies, com és fosca la sagrada muntanya i negre el seu entorn immens de terra i camps, i lluny, com per anhelades planures, s'agenollen els cors. Des de les llargues carreteres d'asfalt, el camí ral de grava i els senders polsosos, mireu com clamen pel segon maragda de les matinades. S'escolen les festes, espurnejants pels finestrals, i palpita el vi i el ball dins els salons ignots on impera el mirall i el canelobre daurat. Freda és l'hora com el febrer nostrat i la solitud en jorns de carnaval. I davant la porta tancada de la casa de Cíntia, la mar de llàgrima del poeta. La gelada nit ennegreix el groc de les mimoses. Breu nocturn amb tren. Dues notes sorgides d'un larme, suspeses amb l'omnipotent foscor de la nit i el plaer immens oblidat de mi d'escoltar com es perd el sotraqueig d'un tren. Orfe de metàfora, el silenci s'esbrarà amb la cridadissa dels grills. Constel·lacions. Bé, aquest és una mica confús i em permeto doncs fer aquesta cosa tan poc poètica de fer una breu explicació. Aquest poema, Constel·lacions, el vaig escriure quan sortia de la cova de Nió, una cova que hi ha unes pintures paleolítiques passat a Andorra, a França. Meravellat per la visió de bisons, cavalls i cèrvols, representats a una mena de santuari que anomenen Sala Negra, vaig escriure el poema i per fer-ho vaig fer servir, m'hi vaig aprofitar d'una teoria interpretativa de l'art rupestre paleolític que interpreta que els artistes d'aquestes pintures responien a una religió xamànica, eren xamans. L'artista, el xamà, s'introduïa al fons més profund, més pregon de la cova, de la gruta, i a partir de la ingesta de bolets psicotròpics o de fred o de fam, doncs entraven en una situació amb una mena de trance i llavors es pintava de manera sincopada. Primer es veien punts, després es veien ratlles, després es veien fletxes, després giravoltava amb una espiral i al final doncs, fins i tot arribava a veure personatges antropomòrfics, és a dir, homes amb el cap de ple de cornamenta o amb el cap de llop, això diuen la psicologia que succeeix això. No? Llavors hi havia un espai on hi havia ratlles que se superposaven inconexes. Llavors, a partir d'aquesta situació, generava l'espai més públic on entrava la tribu i observava les imatges d'aquests animals totèmics que eren representats. Si és una religió xamànica, vol dir que s'uneixen diferents realitats, diferents nivells de realitat. Se suposa que les pintures que estaven a la superfície de la roca permetien entrar al fons de la terra i tots els seus misteris. I jo he volgut pensar que, a més, permetien des de l'interior de la cova connectar amb el cel obert, amb les nits estelades, i que aquests animals, en el fons, eren una mena de constel·lacions o fins i tot un zodíac que els permetia representar el cel en un moment concret de l'any, amb un solstici, amb un equinoxi, amb el començament d'una primavera, etc. I he fet un poema amb aquesta idea. A més, jo crec que si aquesta gent tenien anhels d'alegria i pors per l'angoixa, i veien animals, i veien feres, nosaltres també anhelem l'alegria, tenim por de l'angoixa, i veiem animals, i veiem feres.
constel·lacions. Qui us parla, ara i aquí, dins una nit tranquil·la i estelada, aixeca la vista vers el sostre serè i contempla la immensitat no dibuixada. Dins la cova pregona. Els ulls injectats en sang, psicotròpics, quan el fred intens i la fam transmuten. Giravolten les taques, fletxes i espirals l'entranya del volcà. Giravolta sincopada, la febre ardent del xaman. Dins quina recòndita i profunda foscor l'home flama alimenta el crepitar del tras, incert, superposat i tremolós com foguera. A la galeria closa pel regalim de la roca, les mans només, només les ascles, i el forgar les escletxes amb majestuoses cornamentes i pell d'un os. Home allò, l'Icantro, creador de praderies del toro, de miur dels cavalls desbocats, la por immensa i el ritual del tòtem, i totes les primaveres. Un grup d'homes, dones i nens es convoquen a l'èxtasi i alcen el cap vers un cel de pedra, espai lluminós i profund com l'infinit. Totes les constel·lacions el xaman dibuixa. Mons superposats, animals i feres, alegries i angoixes. Penseu que els bolets psicotròpics no només es consumien aquests homes del paleolític. A Catalunya, la nostra cultura, també es consumeixen sovint. Hi ha hagut èpoques que no, molta gent creu que el resultat del consum de bolets psicotròpics tenim el caganer del nostre pessebre. Boira sola, un dia de tardor. La densitat de l'herba d'una tardor massa plujosa supura en estrats de boira. Ens acopa aquesta insòlita gamma de grisos des de clapes de blanca rebellissa, una suau depressió de torres elèctriques d'oliveres compactes de branques despullades. Unes notes de fagot foren llàgrimes roents com una mena de record malpaït. Quan ja puja ben amunt, alta, pel camí del sol, la collita de la melanconia, el vol d'una garça. Bé, moltes gràcies, amics. Bé, vaig dir-li al Ramon Llop que faria una mica de teatre, i per fer teatre de veritat, que tingui una mica de substància, l'actor necessita la màscara i necessita l'atrezzo. Bé, d'entrada he col·locat una estampa, allà on hi ha les verdures, perquè si no us agrada el recital, els poemes els pugueu tirar al poeta. He posat una estampa molt coneguda de la Revolució Francesa. Es tracta de la Declaració de Drets de l'Home i del Ciutadà. I a mi aquesta estampa, que va ser molt popular, es veu, perquè es va reproduir durant aquells anys, de finals del segle XVIII, té un element que a mi sempre m'ha creat una sensació estranya, contradictòria, i és la presència d'un ouroboros. L'ouroboros és un animal alquímic que és com una serp que es mossega la cua. Doncs amb aquesta estampa, entre tot el decàleg de drets de l'home i del ciutadà, van representar un ouroboros. La serp que es menja la cua. Jo entenc que aquesta gent pensaven que no hi ha ni alfa ni omega i que el cicle de la vida és constant i l'home és producte també d'aquest cicle de la vida. I el present és la mossegada de l'ouroboros. Jo, si em permeteu, me disfressaré amb el que crec que van ser els que van fer aquest ouroboros amb aquesta declaració de drets de l'home i del ciutadà, que eren els francmaçons. Doncs me posaré com si fos un francmaçó amb el mandil.
té els guants. Que m'ha deixat un conegut meu. Llavors faré lectura d'un poema que està fet, pensat, amb aquesta idea que a mi m'és plaent, pensant en l'Ouroboros i pensant en que existeix una espiritualitat estranya que sembla símbols a l'alquímia, a la càbala, a la màgia i que a més pretén fer una arquitectura amb el llenguatge dels ocells. Bueno, aquest poema que llegiré, que me l'estimo molt, es titula Talment com alquimista, té un sotatítol que diu Visita interior a Terrae, rectificando invenius ocultum lapidem. I diu així: Tot és vida que s'aferma en un futur viscut, de remors de vent, de solana i de les pluges, basats com l'aliment inconscient del llamp que trenca el cel, de la sequera polsosa i de les rierades del tro. La vida en els arenys i en les molses i per les nits estelades. Res no mor, proclamat com qui habita en un passat incert, obert encara a les bategades del cor. No hi ha mort, no n'hi ha quan en la sega s'esgoten ginestars florits i roselles fràgils, ni a la tardor quan la terra fructifica latent dins les magranes, ni existeix pels camps gelats i erts de l'hivern on les llavors putrificades germinen totes les primaveres. Tot és vida i res no mor, quan els records i els somnis es fan en el present, quan immensos omplen siderats l'univers, són ells la volta immensa dels firmaments. En ells es desferma un carro desbocat de capvespres i d'albades i pels dies i les nits i a la font juliua d'una tarda amable. Arribada la nit pregona, dins el rovell d'una foguera crepita en alenades càlides l'espurneig de mil estels. Ja he acabat el teatre. Bé. Bé. Per acabar, llegiré un dels meus darrers poemes. He d'agrair a l'Antoni Nomen el comentari en què acompanyava la lectura d'un poema meu. I llavors puc anunciar que m'ha resolt un problema que tenia. Jo tinc la pretensió, quan me mori, doncs m'inhumin, no vull que em cremin. No perquè tingui un nínxol que li toca el sol aquí al cementiri de Reus, sinó perquè crec que els cucs tenen dret també a la seva part d'existència. I per tant, me considero un bon aliment. Llavors tenia el problema de l'epitafi. I vaig dir, ves quin epitafi, avui ja el tinc. Posarem. Suposo que m'ho posaran, ja ho deixaré escrit. Aquí jau amb Quim Besora, que no tenia poemes, però tenia poètica. Bé. Ara us llegiré un poema dels darrers que es diu La font de Castàlia, que la font de Castàlia no és una font que estigui al camp de futbol del Castelló, sinó que està a Delfos, a prop on hi havia el famós oracle. El seu nom és degut a que s'hi capbussà la ninfa Castàlia quan era perseguida per Apolo, que se la volia cruspir. En aquesta font es rentava la pítia i descansava la síbala,
abans d'emetre els seus oracles. Diuen també que Castàlia porta l'aigua de la font la virtut d'inspirar els poetes que s'apropen i beuen de la seva aigua. Avui es troba tan malmesa que ja no la visiten ni els turistes. Bé, la font de Castàlia. Arribaven feliços i despreocupats, saltant el rierol fresc i rugent, de roc en roc fins la primera relliscada. Rocàs, no mires on trepitges! I el toll proper, no gaire fondo, trencant-se en clapoteig de pedres, la cridadissa oberta de la brivellada. La font sota una penya era un rajolí de generositat escarida. I era festa, riallada i xiulets. Ja fa molts anys, a l'ombra amable de l'indret, es reuniren poetes en sigilós parnàs. I del fet en resta una foto, i en resta l'anhel de llibertat, com un ventijols que no es perd, encara. Ben a prop de la font, com fugint d'un olímpic déu lasciu, a tocar dels joncs, voltada d'uns esbarzers inofensius i corulls de mores, al mig de vers d'una minúscula ribera i entre llentiscles, es banyà una noia en una bassa humil i propera. Aquella deu era, sota una penya, un rajolí dringadís i fi. Avui, qui escriu ha tornat. No sent remors, ni refilar d'ocells, ni acarona el sol, ni saluda la marinada. Quan per primer cop s'adona que del rocam eixut i gris que puja extens fins la carena. Ara una pista d'asfalt trenca la petita calma antiga i la font és un rajolí angoixat. Qui escriu veu un glob, però envellit i del tot indiferent, no es pregunta pel demà ni pronostica cap mena d'esperança. Els azimuts i les coordenades. A la riba, el temps, el tren, ja fa temps que no s'atura. Moltes gràcies.